Tu et toques, jo et toco. Soc Olivia de Volves i tinc 10 anys. I toco el piano a l'Estudi Musical 143. M'agrada tocar el piano perquè em sento bé i em puc expressar, fer concerts amb la meva germana que toca el clarinet. Ara tocaré el minuet de Johann Krieger. Ha ha ha.